Hola, família DEA, soc la Banda. Jo sóc el Josep. I avui venim amb un tema que ens toca molt de prop. El mal que Hollywood ens ha fet a la història, a l'arqueologia, especialment quan parla d'Egipte. Sí, perquè una cosa és que el cinema exageri una mica per fer la història més emocionant. Això és normal. Però una altra és que acabi fent creure a milions de persones arreu del món que els arqueòlegs són caçadors de tresors, que els jeroglífics amaguen profecies secretes, o que les piràmides les van construir esclaus sota la pressió, sota el jou d'un rei dèspota. I això realment no va ser així. Segur, eh? Segur. Avui no volem fer només un episodi de queixa. Podem fer alguna cosa molt millor. Agafar tots aquells mites que hem vist a Hollywood sobre Egipte, sobretot, no? I farem com una comparació amb la realitat de l'arqueòleg, de la història. Sí, perquè és que la realitat potser és menys espectacular. O no. O no. En molts casos la realitat és molt més interessant, però és una realitat que demana contextos, matisos, cronologia i mètode. I aquí és on comencen els problemes, perquè el cinema prefereix el cop d'efecte, l'espectacularitat. Bueno, anem directes al gran mite, que crec que hem de començar per aquí. Tothom, tots ho teniu al cap. Homes fets pols, fuets, sorra, crits, un faraó molt cruel. Dolentot. I ordenant a construir les piràmides amb esclaus. Sí, és probablement aquest el mite més famós de tots, no? Cal dir que aquesta imatge, que és una imatge molt de Hollywood, no és només de Hollywood, també és la imatge que ens va transmetre, de fet, Heròdot, que va visitar Egipte sobre l'any 450 abans de la nostra era. A ell, els sacerdots d'Heliòpolis el van portar a visitar les piràmides, li van fer un tour d'aquella època, com es feien els tours, com el que fem ara, el turista era... Però va anar amb un guia egipci. Va anar amb un guia egipci i, esclar, evidentment el guia egipci li va explicar el que li va donar la gana. I ell va entendre també el que li va donar la gana, perquè quan va veure les piràmides, ell que venia, Heròdot venia d'una societat esclavista, la més possiblement esclavista de la història, doncs va pensar, per molt que li diguessin que allò ho havia fet treballadors, que ho havien fet treballadors, que és la realitat, Heròdot va dir, no, això és impossible, això ho van fer esclaus. I així ho va escriure, i així ens ho ha transmès, però després ve Hollywood i ens ho transmet una i una altra vegada aquesta imatge d'aquests esclaus. El que passa que ja sabem, a més des de l'any 1988, gràcies al treball de Mark Lehner i d'altres investigadors, a la zona de Gizeh, doncs aquests han tret a la llum la ciutat dels treballadors, una ciutat en la que vivien entre 10.000 i 20.000 persones. Ja tenim allà zones de producció d'aliments, forns, allotjaments, i tenim les tombes associades a aquesta gent que va treballar construint les piràmides. El retrat que en tenim, que en surt de tot això, és el d'una mà d'obra organitzada i alimentada per l'Estat, no d'un camp d'esclaus cinematogràfic. Però això, encara que no fossin esclaus, no vol dir que no fos una feina fàcil, no? No. Era difícil, això, no? Era una feina duríssima. Evidentment és una feina duríssima. Però una cosa és dir, a veure, és una feina brutal, sí, però una cosa és la feina que té la persona que està cobrant per aquesta feina, perquè hi ha treballadors que cobraven, i l'altre és projectar la imatge d'un esclau encadenat, com si estiguessin en una superproducció bíblica del segle XX. Els estudis també ens demostren, perquè s'han trobat, com t'he dit abans, s'han trobat les tombes, i ens demostren els ossos, els cossos d'aquesta gent que va treballar, ens mostren algunes lesions importants que havien tingut. Evidentment estan treballant amb pedres grans, movent pedres cap aquí i cap allà, doncs alguna pedra cau. Però també ens mostren que van tenir tractament mèdic. I també ens mostren els ossos una dieta
molt bona en comparació amb altres, diguéssim, altres individus que no treballaven precisament a l'àrea de les piràmides. Per tant, estaven ben pagats, eren treballadors pagats per l'Estat. Bueno, realment entenc que aquí el cinema ha fet bastant de mal, perquè ha agafat una realitat, l'ha simplificat molt, perquè jo crec que això era molt més complicat que no pas això. Sí, i a més, i això passa moltes vegades, ha barrejat l'Egipte de les piràmides amb altres períodes, no? Amb el relat bíblic de l'Èxode, com si fos el mateix paquet, com si tot estigués en el mateix moment. I no, les grans piràmides de Gizeh són del Regne Antic, això estem parlant més enllà del 2500 abans de la nostra era, al voltant del 2500, 2600 abans de la nostra era, mentre que el relat bíblic de Moisès, que va estar a Egipte i va fer l'Èxode, doncs com a molt, si es pot contextualitzar amb la història d'Egipte, ens n'hem d'anar cap al Regne Nou, cap a finals del Regne Nou, cap a la dinastia 20, cap a l'època ramessida. És una barreja molt típica també del cinema, barrejar èpoques. Sí, això ho fa molt. I jo crec que un altre mal enorme de Hollywood, que a mi m'agrada molt, és l'arqueòleg aventurer. Sí. Aquell que entra en una tomba, agafa la relíquia, surt corrents mentre tot s'ensorra. Sí, aquesta és una fantasia molt efectiva. Això funciona molt bé a Hollywood, però és exactament el contrari. La realitat és el contrari. L'arqueologia és més seriosa. A diferència de la imatge de dibuixos animats o de les pel·lícules, l'excavació, la feina dels arqueòlegs requereix d'una feina extremadament curosa, gairebé com si estessin a l'escena d'un crim. És així, cal registrar amb precisió... Posar llum a la foscor, no? S'ha de posar llum a la foscor, s'ha de registrar la posició de cada objecte que es va trobant, de cada estrat, la posició en cada estrat en què està cada objecte. Hem de tenir en compte que l'excavació és un acte irreversible. Quan obres un jaciment, quan excaves, el transformes per sempre. Perquè l'arqueologia, una cosa que té és que també és destructiva, destrueixes aquell nivell. Per tant, s'ha de registrar tot, s'ha de tenir tot ben documentat. I això és molta feina que evidentment no apareix a les pel·lícules. Així que el tresor real no és ben bé l'objecte? A veure, sí, però també el tresor és el context. El context on era l'objecte, amb què estava relacionat, a quina capa, a quin estrat, a quin nivell, al costat de què està, en quin lloc es troba, quina funció podia tenir. Si tu agafes aquest objecte sense registrar-lo, sense dir, a veure, l'he trobat aquí, sense unes fotografies, sense documentar-lo bé, el treus d'aquest lloc i el converteixes en un souvenir, pots tenir una peça molt bonica, però és dur així, però és que has matat molta part o bona part de la informació històrica que tenia aquesta peça. Clar, però realment a les pel·lícules ens han ensenyat exactament el contrari. És a dir, troben com una peça allà superespectacular i tot es basa en allò. Sí, i en canvi, la realitat, moltes vegades el descobriment important és una seqüència estratigràfica, l'estratigrafia, un registre de la ceràmica, una inscripció modesta, per exemple, o una zona de residència, o una petita cabana, o una cova. Tot això ens aporta molta informació. No és tan glamurós com el que apareix al cinema, però és el que ens ajuda i ens permet construir i anar reconstruint una miqueta la història. Pels que estan començant en la història, els estrats, així ràpid? Els estrats són nivells superposats un al damunt de l'altre i en principi el que ens diu l'estratigrafia, que agafa una mica les lleis de la geologia, és que l'estrat que està més a dalt de tot, la part superior, és més nova
què és el que està més a baix. I cada vegada que anem baixant d'estrats, de nivells, doncs anem a una part més antiga, ens anem més cap a l'antiguitat. Perfecte, perfecte. Després hi ha una altra imatge que em posa una miqueta nerviosa. A veure, que igual n'hi ha, però jo no estic casada amb ell, que és l'arqueòleg que ho sap tot. Totes les èpoques, tots els idiomes, tota la cal·ligrafia, tot, ho sap tot. Tot, sí. Jo igual no estic casada amb el que toca, no sé. A veure, això és una invenció de manual. Jo no arribo, moltes vegades dic, no hi ha ningú en el món que ho sàpiga tot. Potser hi ha algú, hi ha molta gent que són superdotats, evidentment. Però, en realitat, la professió d'historiador, d'arqueòleg, està feta d'especialitzacions, o sigui, cadascú s'especialitza en un camp. Tenim, dintre del que és la història, doncs hi ha qui s'especialitza en la història antiga, un servidor especialitzat en la història antiga, hi ha que està especialitzat en medieval, moderna, després també en zones geogràfiques, gent que està especialitzada més en història d'Àfrica, d'Àsia, d'Europa, en unes cultures, en una època determinada. No només és el tema a l'antic Egipte, jo m'especialitzo en l'antic Egipte. És que dintre de l'antic Egipte hi ha molts períodes, hi ha moltes èpoques. Sí, és a dir, que un especialista a l'antic Egipte no ho és en la Xina, no? Per exemple? En principi no. En principi no. És que hem de tenir en compte que fins i tot dintre de l'egiptologia un expert no ho domina tot. Per molt que estigui especialitzat en l'egiptologia, hi ha especialitzats en llengua, escriptura jeroglífica, en iconografia, en religió, i en èpoques. Ja us dic, hi ha aquesta època del Regne Mig, del Regne Nou, i els arqueòlegs, els historiadors, doncs no ho coneixen tot. I pensar, tenir la idea aquesta, i això surt a les pel·lícules de Hollywood, que arriba un arqueòleg i veu... Ho sap tot. Veu una imatge d'escriptura maia i ràpidament reconeix allò i ho llegeix. I després veu una tauleta cuneiforme mesopotàmica i ho reconeix perfectament i ho llegeix perfectament bé. Llegeix els quipus inques, ho llegeix el lineal, aquesta escriptura lineal B, micènica, ho llegeix tot, ho sap tot. I els jeroglífics egipcis, per descomptat. Tot això. Això és que no pot ser. És que no vull posar la mà al foc que hi hagi algú superdotat, però això no s'estudia. A les universitats no et donen tot aquest ventall. És com totes les feines, totes les carreres tenen una especialització i cadascú s'especialitza en el seu. El que veiem a les pel·lícules està molt bé, molt maco, però no és així. Jo us recomano sortir amb un arqueòleg. Us ho recomano. Perquè, sí o no? Perquè quan més vella ets, més li agrades. Tampoc és això, però... Sí. Has de dir que sí? Sí. És així. Bueno, però això està molt bé, no? Perquè la història també necessita tenir com moltes mirades, perquè té moltes teories i està bé que algú es dediqui a això, algú es dediqui a Roma, algú es dediqui a Grècia, està superbé també. Sí. Ha de ser curiós les vostres converses quan us hi noteu. Sí, el que passa és que, a veure, l'historiador seriós sap molt d'una cosa i sap una miqueta d'altres coses. I per aquelles coses que hi sap una miqueta, potser no sap tant, o no sap, doncs, quan se surt una miqueta del seu camp, doncs el que acostuma a fer és contactar amb els experts que hi ha d'aquell camp i intercanviar impressions i documentar-se. I el cinema prefereix aquests herois que ho saben fer tot, que no necessiten ajuda de ningú. I en canvi la recerca prefereix tenir equips multidisciplinars, cadascú amb la seva feina. Bueno, jo tinc una pregunteta que fer-te. A veure. Perquè, clar, jo
a les pel·lícules, que tu saps que a mi m'agrada molt veure pel·lícules i tal, Sí. jo veig allà que els arqueòlegs tenen un fuet, saben utilitzar-lo, Ja sé per on vas, sí. saben utilitzar-lo, saben lluitar, i jo voldria saber, tu com a arqueòleg, si m'ataquen, em saps defensar o no? Què? A veure, aquí hem de matisem-ho. Jo intentaria defensar-te, Sí? jo ho intentaria. Vale. Jo, dintre de les meves possibilitats, ho intentaré. Perfecte. Això sí, per davant. Però, malauradament, Ah, aquesta assignatura, vale. que era combat 1 i combat 2, era una optativa. Vale. No tothom l'hem fet. Ja. A més, havíem d'anar a una altra facultat per fer-la i diguem-ho clarament, també, els arqueòlegs som una miqueta mantes. Ja ho veig, ja. I això de moure'ns tant, doncs no. I hi ha molts que han decidit doncs, no fer això. N'hi ha alguns altres doncs, que sí que ho han fet. Bueno, aquí estem parlant doncs d'arqueòlegs que van a dintre de tombes, que es troben amb trampes. I jo he fet tots els teus cursos i jo no he trobat una trampa en cap tomba. He anat a Egipte, tampoc he trobat. Exactament, això n'hi ha o no? A veure, hi ha trampes? A veure. Hi ha boles rodant? Sí, aquí sí que Hollywood s'ha flipat i ha tirat més cap a l'aventura, cap als jocs de rol, o fins i tot als jocs aquests de plataformes, no? Que has d'anar saltant, s'ha fet un Mario aquí. Bueno, a l'Antic Egipte, evidentment, hi havia una preocupació per salvar tot allò que hi havia a l'interior de les tombes, no? Evidentment, perquè el robatori funerari era un problema que existia, un problema real. A més, ho sabem també fins i tot per documents antics que se parla de robatoris de tombes. Però els sistemes de protecció que hi havia, que existien, perquè n'hi havia, es basaven sobretot en bloquejos, en pedres que bloquejaven, grans blocs de pedres que bloquejaven doncs, algunes parts de la tomba. La Gran Piràmide està bloquejada, el que és el camí que dona a la Gran Galeria està bloquejat per 3 grans blocs de granit. El que passa que nosaltres entrem per una entrada que es va fer a posteriori i que salva aquests 3 grans blocs de granit, que és l'entrada del Mamun, que diríem, i gràcies a això doncs, podem entrar a la tomba. Però pensar en passadissos secrets o en fórmules màgiques religioses, en trampes mecàniques i tot això, la veritat és que no, de tot això no hi ha res. Això vol dir que realment ells tenien por al robatori, a que entressin, no? Sí, tal qual, és així. De fet, moltes tombes van ser robades igualment, tot i que hi hagués alguna pedra que tapava el passadís, tot això ja existia i els robatoris es van fer. Això també desmunta el relat cinematogràfic de la tomba perfectament letal. Perquè, clar, si hi ha tot de mecanismes perquè la gent no pugui entrar dintre, doncs si hagués entrat algú, si aquests mecanismes haguessin funcionat i algú hagués entrat a l'antiguitat de la tomba, doncs trobaríem tot d'ossos dels lladres, dels antics lladres que havien entrat en aquella tomba. Però, clar, tot això doncs, no ho tenim. Tot això no ho tenim. Sí. I, bueno, una altra cosa que trobo que a les pel·lícules no apareix és la lentitud que heu de tenir els arqueòlegs per trobar totes aquestes troballes que es fan, no? Sí, i allà és com superràpid tot, però realment com funciona això? Sí, això és així. A les pel·lícules sembla que l'arqueòleg el que ha de fer és entrar, excavar, trobar i vinga, ja està, feina feta, ja està, no? En realitat, la realitat és que és molt més fotuda. Primer perquè has d'obtenir, per excavar, estem parlant en general d'Egipte, perquè parlem molt d'Egipte, no? Però obtenir permisos no és fàcil. Aconseguir els equips, els permisos, la preparació, la topografia, la feina d'arqueologia, dividir el territori, les quadrícules, el registre, el dibuix, la fotografia, l'etiquetatge, la feina de laboratori. És que parlem de la feina de camp, que dura a Egipte
dura molt poc temps, perquè a Egipte fa molta calor, i llavors ens hi posem a octubre, novembre, fins als mesos de març, febrer, març, i ja fa massa calor. Però després, tot allò que s'ha trobat cap al laboratori, tot allò s'ha d'inventariar, s'hauria d'extreure tot el suc que li puguem treure a cadascuna d'aquestes peces, perquè totes elles ens aporten molta informació. És important, perquè si no, semblaria que excavar i fer arqueologia seria el mateix. I realment són com complementaris. Sí, és així. Fins i tot a vegades, o hi ha vegades, que la millor arqueologia no és no excavar encara. És a dir, hi ha moltes vegades que arribem als jaciments que per la seva singularitat, per la forma que tenen, per les estructures que ens podem trobar, potser el millor és no excavar, preservar-ho tal com està, perquè sabem que les tècniques van millorant amb el temps i potser ara en aquest moment no tenim la millor tècnica per excavar. Jo vull posar un exemple que poso moltes vegades en les meves cursos, a les classes, que hi ha aquesta controvèrsia de si a la tomba de Tutankamon hi ha cambres laterals. I moltes vegades dius, bueno, si fossin, per què no es fa no sé, per què no es taladra la paret? Per què no es fa alguna cosa per poder trobar aquestes cambres laterals? Bé, doncs perquè hem d'esperar. Segurament apareixerà alguna tècnica molt millor que no sigui ni invasiva ni destructiva per poder tractar els jaciments. Cada jaciment té les seves problemàtiques i una excavació és el que t'he dit abans. Tu quan excaves el que fas és una intervenció destructiva. I quan extreus un estrat i el que conté, doncs ja està, ja l'has destruït. Llavors has d'anar amb molta cura. A mi m'agradaria veure també a les pel·lícules una miqueta de realitat i veure l'alegria que li dona un arqueòleg trobar una peça petiteta o un estrat nou o alguna cosa no tan... A veure, potser seria menys sexy per a la taquilla. Seria menys sexy per la taquilla, però realment seria més real. I després, parlant d'Egipte, jo crec que hi ha un problema a Hollywood, que és que ha reduït Egipte a mòmies, palaus, joies. No? Sí. Com si no hi hagués res més. Sí, i aquí tenim un problema, perquè això el que fa és esborrar a la major part de la societat. En els museus i a la immensa part de publicacions sobre l'antic Egipte no es parla de la gent que vivia. Es parla de la reialesa, de la noblesa, de les grans construccions, de grans tresors, però a Egipte, jo dic a casa, perquè si fos casa nostra ens passem mig any allà, no? Però a Egipte és també cases fetes de tubot, roba d'allí, és molta agricultura, és moltes feines, moltes famílies, molt de pa i molta cervesa, que era l'aliment essencial, no? Hi ha molt més enllà, hi ha molts jocs, hi ha molta música, cançons, o sigui, hi ha molta cosa més enllà del que ens ensenya moltes vegades Hollywood. La vida a l'antic Egipte. La vida a l'antic Egipte. Nosaltres, que de tant en tant anem a escoles i ella els hi fa classe, sí que és veritat que sempre demanen el mateix. Sí. Sempre demanen mòmies i faraons. Sí, sempre volen parlar del mateix. Jo porto sempre diversos temes a tractar, però la joventut vol això. Que està bé, per començar està bé, si això els porta a investigar, a tenir curiositat per altres coses. Però és important també fer-los veure que Egipte no és només aquestes coses que semblen com tan extraordinàries, sinó que també hi ha una gent al darrere que feien possible això. Seria important fer-ho. Però clar, tot això és, no és, com he dit abans, no és tan excepció, no és tan espectacular. Exacte. Hi ha una cosa
que a mi em fa riure molt, A veure, vale? només una? Bueno, n'hi ha A moltes. veure, estàs al dia rient? Però és que qualsevol inscripció a la pel·lícula, Sí, qualsevol coseta, sí. amaga una profecia, una Sí. maledicció, o si no, el millor de tot, el Sí. mapa del tresor, Sí. Això, que a més, el mapa del tresor sempre troben el tresor, sí, és molt és bo, fantàstic. és Això genial. sí que és veritat. Això sí que és una narrativa, això és una fantasia que és molt útil per les pel·lícules i funciona molt bé, però és majoritàriament, en un 99,9% és falsa. Els jeroglífics són un sistema d'escriptura, un sistema que es va fer servir durant al voltant de 3.500 anys d'història per enregistrar informació molt important. La trobem en temples, en monuments, en tombes, esteles, en tot tipus d'objectes. Són molt importants, són transcendentals. Inscripcions oficials, inscripcions particulars, inscripcions religioses, textos funeraris, i molt important, fórmules rituals, no? Tot això és importantíssim, realment és molt important. I té el seu punt de màgia. És veritat que tot és màgic. Cada símbol té el seu puntet de màgia. Però clar, el que no podem fer és veure que a cada mur, com si fos allò una espècie d'escape room, no? Nosaltres hem anat a un escape room d'Egipte. Sí, i va estar molt bé. Ens ho vam passar molt bé. Ens ho vam pensar molt bé, però no tot és... No ens passa això a Egipte. No cada inscripció que trobem en un mur és una fase d'un escape room, no. Sí. M'agrada aquesta frase. No cada mur és un escape room. M'agrada. Mira, és una frase que te la pots quedar. A més, hem de pensar que cada símbol és, dintre seu, ja és un misteri. També fa mal perquè això, moltes vegades les pel·lícules el que fan és infantilitzar una cultura escrita real. Els jeroglífics són un sistema, sí, màgic, el que té el seu component màgic. Però, clar, els jeroglífics no són un sistema perquè l'heroi modern, l'heroi que avui... Que som nosaltres, no? Sí, que som nosaltres, el descodifiqui. El jeroglífic és una escriptura. I això ja és un gran misteri dintre de tota la història de l'antic Egipte. Ja és suficient. El que passa que, entenem que s'ha de vendre. Sí, és com si no en tinguéssim prou amb la realitat, no? Sí, han de vendre pel·lícules. Després, una altra cosa que hauríem de parlar és sobre la velocitat dels arqueòlegs. Vull dir, sense faltar, Sí. La cosa va una mica lenta, Sí, a veure, a les pel·lícules es necessita un ritme. Vull dir que el treball arqueològic i la història necessita temps. En l'arqueologia real, una troballa no es converteix en un coneixement sòlid, o sigui, una interpretació sòlida ja en 10 minuts. Primer s'excava, el que us he dit, primer s'excava, es registra, s'ha de netejar tot, es compara amb altres elements, i després es fan les interpretacions. Una mateixa resta arqueològica, i això és una cosa que també explico moltes vegades a classe, una mateixa resta arqueològica pot ser interpretada de moltes formes diferents, de diverses formes diferents, depenent també de l'escola en la que ens haguem format. Universitats, països, cadascú té la seva forma d'interpretar. Llavors, tot això és important i porta un temps i, evidentment, importantíssim també és publicar-ho. Publicar els materials, publicar les coses fefaents que s'han trobat perquè la gent també pugui ser partícip de les troballes que es van fer. Sí, perquè això no acaba quan trobeu alguna cosa, no? No. En realitat, això és molt llarg, és un procés llarguíssim. I ara anem a una cosa molt d'egiptòleg. Jo trobo que el cinema... Vaig a fer d'egiptòloga jo. Vale, molt bé. Vinga, som-hi. Jo trobo que el cinema el que fa és com una visió d'Egipte, com si Egipte fos només una època. És a dir, tot l'antic Egipte és sempre igual. Estic amb lo cert o no? A vegades això surt a les pel·lícules. És exacte, això.
I realment la veritat és que no és així. L'Antic Egipte dura més de 3.000 anys d'història, he comentat abans, i hi ha diferents períodes. Estem al Regne Antic, al Regne Mig, al Regne Nou, entremig hi ha els períodes intermedis, primer període intermedi, segon període intermedi, abans del Regne Nou, tercer període intermedi després del Regne Nou, la baixa època, l'època ptolemaica, hi ha canvis polítics, canvis, alguns artístics, canvis dintre de la religió, de com s'entén el món, de la societat. Quan una pel·lícula, això ho hem vist, barreja elements de guiser, és de l'imperi, o del que és, alguns parlen de l'imperi antic, jo sempre dic del regne antic. Regne antic, sí. Amb estètiques o idees del regne nou o de la baixa època, doncs està fent una mena de collage, que és molt efectiu, que està molt bé, però que no és rigorós. Bueno, jo crec que ho hem de transportar a la nostra història i és com si ara barregéssim l'edat mitjana amb els vikings, amb, no sé, diguem, la tercera guerra... La tercera no. No, encara no. La segona guerra mundial. Sí, és una miqueta seria això, no? És com si estiguéssim barrejant... Clar, imaginem-nos des de l'època de Crist, any 1, bueno, ell va néixer l'any 4 o l'any 5 abans d'ell, però imaginem des d'aquella època fins ara són 2.000 anys, 2.026 anys, d'acord? Clar, doncs, i fiquem-ho tot, això que deies, vikings, tu parlaves de vikings, parlem de l'edat mitjana, a grans reis de l'edat mitjana, a grans reis també del Renaixement, Primera Guerra Mundial, Segona Guerra Mundial, i ho barregem tot i ho fiquem tot dintre del mateix espai, tot això. I tots vestits igual, fent les mateixes coses. Això és un problema. Doncs això és el que acostumen a fer aquestes pel·lícules de Hollywood amb l'Antic Egipte. Barregen èpoques, però no només les pel·lícules. Ara vaig parlar d'un cas també molt particular. Tots coneixem la història del Sinué. La història del Sinué, una història real, escrita segurament durant el Regne Mig, a començaments del Regne Mig, però que després, als anys 40 del segle XX, Mika Waltari, un finlandès, va escriure un tutxaco espectacular. Realment el text original egipci que existeix, que s'ha trobat, podríem resumir-ho en 10 fulls, 10 dinar 4, podríem dir-ho. I Mika Waltari va escriure un tutxaco espectacular, que està bé, és molt espectacular, ens agrada molt, hi ha molta gent que li agrada molt, però és que també va barrejar històries, va barrejar èpoques, va fer el mateix que Hollywood. Mika Waltari va agafar una història que és, sembla que, i a més ens aboca i ens parla de com estava la situació a la dinastia 12, a començaments del Regne Nou, i ens ho porta a l'època d'Akhenaton. El regne, perdó, no sé dir Regne Nou, és Regne Mig, dinastia 12, Regne Mig, època d'Amenemhat I i Senusert I, és l'època de Sinué, doncs ens porta, ens agafa i ens el treu d'aquesta època i ens la porta 500 anys, no més 500, sí, 500 o més de 500 anys endavant a la història, a l'època d'Akhenaton, al Regne Nou. És una cosa que no està bé. No pot ser, no pot ser. No ha de ser, però la història està molt bé, molt maca. Si això ens ajuda a introduir-nos a la història de l'Antic Egipte, que hi ha gent, nosaltres hem dit viatgers, que diuen és que jo vaig llegir el Sinué i em vaig enamorar d'Egipte. Fantàstic, fantàstic, però a partir d'aquí investiguem, sapiguem més coses, coneguem més coses. Jo crec que estem parlant molt malament de Hollywood, pel·lícules en general, i crec que hem de ser justos, perquè també ha fet molt de bé a l'arqueologia i molt de bé a la història en general. Crec jo. Tu què creus? Sí, a veure, hi ha coses molt interessants. Per exemple, ja també el cap, no? La història, hi ha un cas molt curiós d'una pel·lícula que era Terra de faraons, de l'any 1955, si no recordo malament, que la protagonista era John Collins. Aquesta pel·lícula està, a veure, parla de l'època de Keops, de la construcció de la Gran Piràmide, i tot està malament. Pràcticament tot està malament, també. Ja veiem els esclaus i veiem coses que no estan bé, no són correctes, no? Però és curiós perquè hi ha una part de la pel·lícula, un trosset molt petit de la pel·lícula, que passa a Sawyet el Aryan.
I això què és? Doncs això és un jaciment que actualment no és, no diré inaccessible, perquè des de l'any 64 està dintre d'una zona militar, llavors doncs, és difícil poder-hi accedir. No és visitable. No és visitable, però bé, amb els permisos, és a dir, obtenint els permisos costa moltíssim entrar, però bueno, en qualsevol cas, aquesta zona, Sawyet El Arian, allà es va començar a construir, es creu que durant la tercera dinastia, període de la tercera dinastia, una piràmide. Es va començar a construir una piràmide que no es va acabar, o no es va arribar a acabar. Molts investigadors creuen que no es va arribar a acabar. De fet, només tenim la part que estaria sota terra, perquè les cambres funeràries sempre, gairebé sempre, tret de la Tutankamon, la de Keops, la gran piràmide de Gizeh, que està al mig de les altres, normalment estan o arran de terra o sota terra, no? Doncs aquí tenim la part de sota terra, no? Llavors, és molt interessant pel fet que documentació bona d'aquell període, o sigui, d'aquesta piràmide, en tenim, perquè es va fer excavacions, les excavacions, les va fer en el seu moment Barsanti, l'arqueòleg que va fer aquestes a començaments del segle XX, ho va documentar força bé, però que ara actualment no tenim una imatge. I en canvi, si anem a aquesta pel·lícula, tenim una imatge d'aquesta piràmide, d'aquesta part inferior, d'aquesta part sota terra de la piràmide, que de fet havia d'estar sota terra una vegada posessin la piràmide pel damunt, perquè el que veiem està tot com a l'aire lliure, però excavat cap a baix. En aquest sentit, doncs, el cinema ens està conservant una imatge del lloc que avui pràcticament és impossible de visitar, no? Clar. Jo crec que, a més, aquesta pel·lícula l'has fet servir a classe i tot. Sí, he posat moltes imatges. Sí. I està bé, perquè el cinema no només inventa coses, sinó que també, ells sí que poden demanar permisos perquè tenen diners, i a vegades poden entrar a llocs que nosaltres no podem i poden preservar aquestes imatges, no? Sí. Però també hem de tenir en compte una cosa, que el jaciment no el descobreix Hollywood, el jaciment ja estava allà. En aquest cas de la piràmide de Sawyet El Arian, ja us dic, Alessandro Barsanti ja l'havia descobert a començaments del segle XX. El que fa el cinema aquí és donar-nos, aportar-nos una finestra, ens obre una finestra visual molt valuosa per saber sobre un lloc que ara actualment té l'accés restringit, molt restringit. Jo crec que una altra cosa molt important que hem de tenir en compte és la passió que genera el cine amb la història i amb els arqueòlegs, perquè tu saps que tenim molts nens que volen ser arqueòlegs perquè han vist alguna pel·lícula, de dibuixos animats, han vist alguna pel·lícula d'Egipte. Jo crec que és important l'aportació que fan. Sí, a veure, qui més qui menys, i quan jo em vaig aficionar o em vaig, diguéssim, jo vull estudiar això, doncs, a veure, és evident que Indiana Jones va influir molt, especialment la pel·lícula Indiana Jones i l'última creuada. Aquesta va ser la pel·lícula que a mi em va despertar aquesta idea, no? Després hi ha hagut molts altres, també. També tenim Lara Croft, no? Més modernament, doncs, hi ha molta gent que aquesta idea, no? El problema no és que el cinema faci somiar, això està molt bé, és posar-hi una llavor, això és fantàstic. El problema és quedar-nos només amb el somni. Molta gent arriba a la història perquè abans ha sentit fascinació. I la fascinació és una porta d'entrada magnífica, és fantàstica. El que cal després és fer aquest pas de l'espectacle, d'aquesta fascinació, al coneixement. Realment, a les facultats d'història, les facultats ens ensenyaran el coneixement, ens donaran aquest coneixement. Sí. Que en aquest episodi en cap moment us diem que no mireu pel·lícules ni res, ens encanta el cine, ens passem el dia veient documentals, cinemes, ens és igual que el que diguin estigui bé, perquè a vegades també
hem de mirar les imatges. I a mi, una de les pel·lícules que més m'agrada de la història és Stargate. Sí. Allò de la porta estel·lar, és fantàstica, meravellosa. M'encanta, si la fan per la tele, me la miro. La veiem. Sí. Realment és increïble, és espectacular. Però... Lo important és el que has dit tu, no? És plantar aquesta llavor i després, a partir d'aquesta llavor, esbrinar, estudiar, aprendre la realitat, no? Sí. Realment Hollywood ha fet coses molt malament, però Hollywood ha fet molt perquè estimem Egipte. Per estimar Egipte. Sí. Perquè ens desperta aquesta fascinació i això és una cosa que ha fet Hollywood. I també ha fet molt per entendre'l malament. Sí, ha fet coses molt bones i també ha fet coses molt dolentes. Hem de saber discernir. Exacte. Això és aplicable a Hollywood, que és el tema que tractem avui, però també en un altre podcast parlarem de documentals, de publicacions o d'altres podcasts o influencers que van encara més enllà del que va Hollywood. No parlem d'influencers. I ens presenten totes aquestes meravelles de l'antic Egipte com fetes per alienígenes o per societats desaparegudes com l'Atlàntida i coses així. I és per això que nosaltres, els historiadors, arqueòlegs, egiptòlegs, doncs ens toca repetir moltes coses, moltes vegades, una i altra vegada. I, per exemple, dir que les piràmides no són un relat d'esclaus i de fuets i de cops de fuets i de mala llet del rei. No. I també que l'arqueòleg no és un lladre. Bueno, no diré lladre, diré aventurer glamurós, que té aquest glamour, que té... No és així, i que els jeroglífics no són una gincana eterna, no. Egipte no és només or i mòmies i la història real, amb totes les seves capes, que té moltes capes, la veritat és infinitament molt més rica que tot això, molt més rica del que ens ha ensenyat Hollywood i altres. Jo crec que el problema no és ben bé somiar, sinó que el gran problema seria confondre el somni amb la història real. Sí, aquesta seria la idea. En fi, si us ha agradat aquest episodi del que hem estat parlant, ho deixarem aquí, podríem estar parlant de moltes més coses. Doncs si us ha agradat aquest episodi, deixeu-nos els vostres comentaris. Subscriviu-vos. Exacte, sobretot. I ens podeu dir quin és el mite de Hollywood sobre Egipte, o que més us ha molestat, o el que més us heu cregut durant molts anys, des que éreu petits, o aquell que més, que potser no sent cert, o sí, doncs us ha despertat aquesta passió per l'antic Egipte. Recordeu, cada diumenge a les 6, nou episodi de Família Dea i res, fent temes de història antiga. Història antiga. Quan més antiga millor, que és el que ens agrada. Tant, alguna coseta, alguna espurna d'alguna altra coseta, però en general història antiga. I ens veiem al proper episodi. Som la Banda i el Josep i vosaltres sou Família Dea. Petonets! Bueno, i no sé... Ho hem de tallar aquí. No tinc ni puta idea de què diu aquí. I si tiro somriem? Sí. Hola a tothom. Jo necessito un boli. Necessites un boli. Ha quedat prou. A veure si s'està gravant. Sí, aquesta sí. Hola a tothom, som la Banda i el Josep. No, això ho has de dir tu, no? No, això ho has de dir tu. Ho haig de dir jo? Sí. És una Gizeh on està construint la Gran Piràmide. Doncs ens monstra, no, no ens monstra. La culpa és meva. No.